desafiar la prohibició governamental de la Marxa de la Llibertat l'estiu del 76. Les poques imatges que hi ha s'havien de fer d'amagat. Ho sap bé el Robert, i va participar activament i la sensació de viure un moment històric el va impulsar a fotografiar les diferents columnes en què estava organitzada la marxa. Des d'enfilar-te amb una finestra, amb les persianes ben abaixades i entre una escletxa i intenta veure la Guàrdia Civil que controlava els accessos al poble, doncs amb la càmera, diguéssim, sense mirar, diguéssim, a l'alçada de la panxa i simuladament fer alguns disparos. Les fotos les va fer amb la càmera del seu pare, qui li va despertar la passió per la fotografia. Moltes de les seves imatges anaven a parar a mans de l'organització, que es va veure desbordada els primers dies per la llau de detencions que va practicar la policia. És que la primera nit ens arribaven trucades al secretariat de tot Catalunya, de cada un dels columnes, dient, hi ha el meu fill que sabeu on és. I deia, miri, no ho sé, no li puc dir qui està detingut, no es preocupi que ara ens posem en contacte. Tenim ja advocats que estan buscant a tota la gent que hi ha detinguda, per saber qui són i on són i què. De fet, la policia ja es veia venir que la marxa seria tot un èxit, tal i com s'explica en un dels informes dels serveis d'informació. La programación inicial tiene un elevado grado de perfección y salvo que se lo ponga una compleja acción gubernamental, sus posibilidades de éxito previsiblemente son grandes. El govern espanyol doncs, hi dedica i esmerci molts esforços per reprimir la marxa, tant a nivell de desprestigi dels organitzadors, doncs, recalcant doncs, fins i tot el seu caràcter comunista, on darrere doncs, hi havia les associacions de caràcter catòlic vinculats al cristianisme, com criminalitzar les persones, a la samarreta, que era doncs, la imatge de la marxa. Josep Calvet i Oriol Luján han estudiat a fons la marxa de la llibertat i han publicat el llibre Poble Català, posa't a caminar, el mateix lema que encapçalava la marxa ara fa 40 anys. Aquesta reivindicació del dret a l'autodeterminació, que sí que la marxa de la llibertat va ser la primera experiència pública, visible i de gran envergadura d'aquesta reivindicació. Pel camí, la marxa va rebre un ampli suport dels pobles per on passava. Veïns, alcaldes, capellans i activistes de diferents àmbits es van coordinar per assolir l'objectiu d'arribar a Poblet el 12 de setembre del 76, tot i que pocs ho van aconseguir.